La festa de la llengua del Matarranya va omplir de ritme la plaça de Pena-roja. Enguany la celebració va girar al voltant de la música i, sobretot, de fer comunitat. Los xiquets van ser els grans protagonistes, però tots van acabar participant en un taller de percussió i es van integrar a una batucada. Ja està molt bonic, hem començat també pintant-nos perquè som la tribu del Matarranya, tornem als orígens i fem aquests ritmes així primitius. La festa de la llengua és una experiència compartida, una manera de reforçar el vincle amb la llengua i les tradicions del territori perquè les noves generacions les senten com a pròpies i les mantinguen. Tant la festa de la llengua com el franjarró, com les tradicions que tenim als pobles, són aquesta generació els que les hem de viure i fer-se les pròpies per a que puguin continuar i es puguin mantindre. Durant la festa es va presentar una samarreta inspirada en el mural que els xiquets del poble van pintar durant la festa de la llengua de l'any 2023. Llavors, aquesta samarreta, el mural, se'n recorden, passes per la porta i «Mama, jo vaig pintar això», encara t'ho segueixen dient, i jo crec que és un encert fer la samarreta amb aquest disseny. Totes aquestes propostes contribueixen a reforçar l'ús social del català en un context que consideren preocupant. El problema és que cada vegada la llengua està més en retrocés i ara ja estem, penso, segons els sociolingüistes, a punt d'arribar a un punt irreversible. Per tant, també volem una mica despertar consciències de dir és que la llengua, si escolteu als crios que ja no l'estan utilitzant i estem aquí a la comarca del Matarranya, i posem-nos tots a fer el que puguem, començar per parlar-la cadascú, per escriure-la, perquè estem entrant ja en una situació crítica de substitució lingüística. Tot i la situació difícil que travessa la llengua a la franja, des de Clarió no rendixen i durant la festa van voler posar una espurna d'esperança. Llavors hem acabat que hi havia una sorpresa final, que aquesta pintura era fluor i amb la llum blava s'il·luminava tot, i en això també volíem il·luminar la nostra llengua, donar-li llum i donar-li vida. Des de Clarió porten més de 15 anys treballant per defensar l'ensenyament i la presència del català al Matarranya i enguany s'han fet veure i escoltar a ritme de batucada.